Avui us explicarem què és l'aparell reproductor masculí. Començarem pels testicles. Els testicles són dues glàndules en forma de circumferència que produeixen els espermatozoides. Continuarem per les vesícules seminals. Són dues glàndules que fabriquen el líquid seminal. El líquid seminal és un líquid blanquinós que ajuda a transportar els espermatozoides. Al costat de les vesícules seminals trobarem la pròstata. La pròstata és una glàndula que té líquid prostàtic. La barreja dels espermatozoides, el líquid seminal i el líquid prostàtic formen el semen. Els conductes deferents, que són dos tubs que connecten els testicles amb l'uretra, és per on passa el semen. El que estem dibuixant és l'uretra, que és un tub que expulsa el semen i l'orina. El semen només es pot expulsar quan el penis està en erecció, però el semen no es pot expulsar amb l'orina gràcies a una vàlvula que es tanca quan el penis expulsa els espermatozoides. El penis, que és un òrgan musculós que sobresurt del cos, és l'últim apartat de l'aparell reproductor masculí. Ara explicarem el funcionament de l'aparell reproductor masculí, que està dividit en dues parts. En la unió sexual, el penis es posa rígid, en altres paraules, erecte, entra dins la vagina i eyacula. En l'eyaculació, el penis expulsa el semen, gràcies a la qual els espermatozoides poden nedar pel semen en busca d'un òvul. Adeu, chicos, like y ¡Suscríbete!